Benvolguts i benvolgudes companyes, per finalitzar aquesta jornada d'avui, la Rosa i jo, en nom de tots els membres de la comunitat de treball social, tenim el goig de presentar-vos un vídeo. Un vídeo on hem volgut, mitjançant imatges i missatges força, dir allò que som, allò que fem, allò que representem per la institució i per la societat i quin posicionament volem de cara al futur. És un vídeo que creiem dignifica la nostra professió i que, a més, hi hem dedicat temps, esforç i il·lusió. I per això creiem que cal recordar d'on neix tot això. Val? I això neix d'ara fa uns 2 anys, la darrera jornada de treball social que es va celebrar en plena època post-Covid, es va fer online, es va encoratjar els treballadors socials a impulsar de nou la comunitat de pràctica i es va crear un petit grup de treball, pels molts que som, però no per petit menys significant. I d'entre totes les idees que van sortir al principi, perquè no sabíem per on tirar, doncs va agafar força, embranzida, la idea d'explicar què som i què fem, no? Perquè creiem que era una inquietud col·lectiva que havia recurrent, que havia sortit en diferents jornades. I creiem que aquest vídeo dona resposta a aquesta inquietud del col·lectiu de treball social penitenciari. Un treball social penitenciari que creiem ha de seguir liderant projectes, que ha de ser capaç de, sense perdre la seva identitat, adaptar-se al model de treball de la institució, que a més s'ha de seguir enfortint, argumentant amb arguments tècnics a tot allà on baixi, sigui una reunió d'equip, sigui una junta de tractament, o sigui a la comunitat, que és el nostre lloc de treball, i que a més, si pot, ha de seguir escrivint articles. Bé, dit això, també des de la COP volíem posar en valor els serveis socials que tenim. I ho volem dir per 2 motius en concret. El primer és que tenim la sort, els treballadors socials que treballem a l'àmbit penitenciari, de tenir clarament definit el nostre àmbit d'actuació, que són les persones internes, que són les famílies i és la comunitat. I això moltes vegades no passa a altres àmbits del treball social. I per tant, cal tenir-ho present i posar-ho en valor. I el segon motiu pel qual volem posar en valor els serveis socials refereix al fet de que si un té curiositat per saber què passa amb el treball social penitenciari arreu d'Europa, s'adonarà ràpidament que rarament existeixen uns serveis socials com els que tenim i en la dimensió dels que tenim, en totes les mancances que s'han dit. I a més, amb l'encàrrec del seguiment dels alliberats condicionals. Per tant, sense menystenir altres sistemes penals que tenen els seus punts forts, nosaltres creiem que som un fet singular, que els serveis socials que tenim marquen diferència allà on anem. I és per això que el pla de difusió que hem creat la COP i que ara es presentarà la Rosa està pensada a 3 nivells, a nivell de país, a nivell estatal, i a nivell europeu i, per què no, internacional. Llavors, per acabar, els agraïments. No? En primer lloc, a les persones que ens han ajudat, els companys que ens han ajudat a fer aquest vídeo, un vídeo que hem de recordar que està fet, pensat, ideat pels treballadors socials i que, per tant, és el treball social el principal protagonista. En segon lloc, les caps de secció i de servei a la cap de Medi Obert, per suposat el CEFE, que ens ha permès doncs, la infraestructura no només per editar aquest vídeo, sinó també per organitzar aquesta jornada i també per descomptat a tots els que heu decidit estar avui aquí, no? Perquè el temps i l'esforç que hem dedicat doncs, queda compensat amb la vostra presència. No? Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Núria, per posar en evidència allò que com algú ha dit anteriorment, crec que també era la taula de la Xus, això és una mostra d'efectivitat que en aquests moments sentim i volem compartir. Ens fa especial il·lusió compartir aquest vídeo promocional, que ho farem en breu, en breu. I per nosaltres és una, pensem que és una eina de la qual podrem disposar tots, totes, totis, podrem disposar com una eina de difusió, però també com una eina educativa. Per això ens han ajudat, el Ricardo del CECFE, ens ha ajudat a acabar de la subtitulació en català, castellà i en anglès. També tenim un altre Ricardo que ens ha ajudat amb l'edició del vídeo i que ha tingut la paciència per ajudar a organitzar i entendre una mica què és això dels serveis socials penitenciaris i que ens va ajudar en la gravació i que el tenim aquí. Gràcies per haver vingut, Ricardo. Com ja s'ha dit, el que volem és la visibilització del nostre col·lectiu i mostrar la tasca que s'està fent, fa molts anys que s'està fent, en l'àmbit penitenciari i precisament posar en valor l'especificitat. Per això, jo que soc d'imatges, us sona, no? Som un col·lectiu en marxa, i no només avui, que penso que ha quedat palès, que ja fa molt de temps que som un col·lectiu en marxa, i també volem agrair a l'Ester, que ens va ajudar a fer el logo de les samarretes que portem aquí, no en va. On està l'Ester? Allà. Vale? Som un col·lectiu en marxa, perquè quan ens hi posem, ho fem. A mi m'agrada aquesta frase, és molt breu, però és molt pràctica. I en Brian Tracy deia que si ho creus, ho pots crear. I això està en la mà de cada dels nostres metres quadrats en els que ens movem. Ei, aquest és un missatge per tots vosaltres. Per què no us sumeu a la COP? Suma COP és un lema, no és només una samarreta. Veniu a treballar amb nosaltres perquè el que volem és fer més forta la professió i també respectar o creure que allò que han començat uns quants pot fer créixer més amb vosaltres. Així que us hi esperem. Que sapigueu, m'ha tocat la part de màrqueting, però ja me va, val? Us hi esperem. Com ha dit la Núria, hem fet un pla de difusió perquè el vídeo té una intenció. Com he dit, és una eina que volem fer-la per a difusió a nivell educatiu, però té una intenció. Aleshores, el primer pilar en el qual nosaltres volem aquest suport és tot el que té a veure amb la difusió interna i amb els recursos que el propi departament té i ens ofereix per acompanyar-nos en aquest procés. La Direcció General d'Afers Penitenciaris, el compartir amb la resta de serveis aquesta inquietud que tenim. També les diferents àrees de serveis socials en l'àmbit penal a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Ahí estamos. Després, el propi servei de difusió del Departament de Justícia. Tenim un contacte i ens ha promès que ens facilitarà aquesta difusió. El mateix centre d'estudis jurídics, formació especialitzada, com ja tots coneixem perquè som de la casa. Helena, gràcies pel teu suport i paciència. I també hem pensat de fer la difusió amb la taula de participació social perquè són les entitats amb les que ens donem la mà matí, tarda, vespre no ho sé, però matí, tarda segur. El següent pilar en el que no volem oblidar és tot aquest àmbit docent en el qual alguns de nosaltres estem d'una forma directa relacionades amb les universitats i molts altres també de forma més indirecta, però aquestes són les universitats on s'imparteix el grau de treball social a Catalunya. Bueno, la UNED ja sabeu que abasta més frontera. I ja hem iniciat contactes en els quals amb la Universitat de Barcelona també ens facilitaran el que és la difusió del vídeo a través de la seva pròpia pàgina web, la part de treball social. I estem mirant si podem fer alguna altra col·laboració. Miro la meva companya. I love you.
per intentar fer el més col·laboració amb altres assignatures. De la Universitat Pere Tarrés tenim una notícia molt xula que també us volem compartir, i és que el proper mes de març, el 20 de març, el dia 19 de març és el dia del treball social, i amb motiu d'aquesta celebració, el dia 20 organitzen una taula rodona amb professionals de diferents àmbits i ens han convidat a poder presentar el vídeo i poder parlar del per què s'ha gestat aquest vídeo i què és el que es vol compartir. A la Universitat de Girona també ja hem tingut una resposta en la qual han estat molt explícits amb el seu interès i estem continuant les gestions per concretar quines són les activitats que podrem fer. I amb la Universitat Rovira i Virgili m'han dit aquest matí que també ja hi ha hagut un contacte i hi ha hagut una resposta de tornada, de recepció. I bueno, estem, com veieu, el pla de difusió està viu, perquè quan us incorporeu, suma cop, recordeu, anirem treballant també tot això. La Universitat de Lleida també hem d'iniciar el contacte i la UNED també. Com no havia de ser d'una altra manera, la veritat és que estem molt agraïts als companys del Col·legi Professional del TESCAT, com es diu aquí. Ens facilitaran també el que és la seva pròpia web, en el que faran publicitat d'aquesta jornada i del vídeo. I estem veient si podem fer altre tipus d'accions a qualsevol de les delegacions de Catalunya. De fet, on hi ha l'Alícia? Alícia, on ets? Alícia, què tal? Ahir parlàvem amb l'Alícia, ella és de Lleida, ja l'heu vista fa una estona a la taula, i ens ha comentat que des del col·legi, a la qual també està vinculada a la zona de Lleida, tenen previst una jornada d'intercanvi de diferents professionals de l'àmbit municipal i en el qual també faran ús del vídeo per poder explicar què és el que fem, quins són els nostres àmbits d'actuació, etc. Així que ja ens faràs retorn. Després, anirem més enllà, intentarem, com us he dit, la subtitulació del vídeo ens permetrà poder dirigir-nos a altres col·legis professionals de l'àmbit nacional per poder presentar-los i demanar el seu suport a l'hora de fer aquesta difusió. I després, sobretot, vull dir, perquè hi ha molts ajuntaments a Catalunya, però per alguns havíem de començar aquells amb els que ja tenim una especial relació, com és Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, i sobren, podeu fer peticions, ja ho anirem treballant des de la COP amb altres ajuntaments. I també afegiria la plataforma del tercer sector social per donar-ho a conèixer. I ja per acabar, la Núria ja ho ha introduït, ens interessa molt la perspectiva internacional, primer per la singularitat de la nostra organitzativa aquí a Catalunya, i hi ha una sèrie de plataformes i entitats, algunes potser us són més conegudes que l'altra, com la CEP o l'Europris, però tota la resta són entitats, ens europeus, amb la qual el Departament de Justícia té una relació estreta. I amb això ens ajuda la Marta Arenas, que no l'he vist avui, no sé si està, va dir que vindria, però no la veig, que és de la... Un moment, ho diré, de la Unitat de Comunicació de Relacions Externes, que ens ha facilitat també aquest llistat. Abans de donar pas als meus companys pel vídeo, 30 segons. Després del vídeo nosaltres finalitzarem la jornada. Aleshores, estarem pendents. Ja sabeu que avui us hem fet diferents propostes i ens interessa molt les vostres propostes, i també nosaltres assumim el compromís de fer-nos una devolutiva, ja s'ha comentat, l'Ester ho ha dit, us farem una devolutiva de les enquestes, passarem també el que són les presentacions que s'han fet i en el qual ens donen molt de valor com a punt de partida i de reflexió. I bueno, si us voleu sumar cop, vaja, ho dieu ben gran amb majúscules. Dit això, també us enviarem... avui no ha estat possible que la Biblioteca del Centre d'Estudis no ha pogut acabar d'organitzar una taula que ens havien demanat, però no us preocupeu perquè hem parlat i us farem unes propostes bibliogràfiques, unes que hem recollit nosaltres i altres que el Centre d'Estudis ens ha proporcionat. Així que us ho farem arribar tot, val? Tot. I dit això, jo crec que ja està. Donem pas a l'important que portem tot el matí esperant este momento. Així que, endavant.
companys, gràcies.